Benvinguts al supermagnífic Teatre de Lletres. Començam! Avui veurem i escoltarem el so del dígraf L. Una nit de lluna, un lladre pren el llaç a la llebre. Amb la cara plena de llàgrimes, la llebre va a cercar els seus amics. El gall, la gallina i els pollets fan llum amb la llanterna per trobar el llaç. I troben un lloro a la branca d'una llimonera amb el llaç al coll. I si repeteixes amb nosaltres les següents paraules que contenen el dígraf L. Lluna, Lluna, lladre, lladre, llàgrimes, llàgrimes, llebre, llebre, llum. llum. Molt bé, hem conegut un parell de paraules que duen el dígraf L. I vosaltres en sabeu algunes? El proper dia veurem paraules amb una lletra diferent. Adeu!